Hola, jo sóc Lis Castro, jo faig llibres i últimament faig llibres sobre Catalunya perquè vull explicar el que està passant aquí a la gent de fora, als estrangers sobretot i a gent arreu de l'Estat. He fet un llibre que es diu Molts granets de sorra. És un llibre de fotografies que explica, que demostra totes les coses que hem fet des de la societat civil per guanyar la independència. Des de les manifestacions fins a les espelmes i bicicletades i piulades i de tot. I aquest llibre doncs, ho he fet originàriament en anglès, existeix en català, però també hi ha una versió en castellà. I he començat a portar-lo arreu de l'Estat. Fa 2 setmanes a Galícia, aquesta setmana al País Basc, vull anar a Madrid també. I m'estic adonant de 2 coses importants. Una és que no ens està arribant. La realitat d'aquí no està arribant a fora. Ells reben molt bé el missatge de Madrid, tot això és un muntatge, no té suport de la gent i és il·legal. Això sí que els hi arriba. Però que totes aquestes coses que hem fet, no. I l'altra cosa és que no dono l'abast, no puc portar-lo a tots els llocs, no puc compartir-lo amb tota la gent amb qui vull compartir-lo. Llavors vaig tenir una idea, aviam què us sembla, que és que què passaria si aprofitéssim Sant Jordi, celebréssim Sant Jordi, enviant aquest llibre a la gent arreu de l'Estat. Podríem enviar-lo a ambaixadors, podríem enviar-lo a líders polítics, podríem enviar-lo a corresponsals estrangers, a caps d'empreses multinacionals, a molta gent, perquè vegin que aquest moviment és democràtic, és pacífic, és pacifista, aquest moviment és de la gent, és creatiu, és alegre, és efectiu. Tenim una majoria a favor de la independència al Parlament per primera vegada a la història. I sobretot que vegin amb aquestes fotos que no pararem fins que guanyem la independència. Llavors necessito que vosaltres m'ajudeu, necessito la vostra col·laboració per fer arribar aquest llibre a tota aquesta gent. M'ajudeu a celebrar Sant Jordi enviant molts granets de sorra, muchos pequeños granos de arena, many grains of sand, a tot arreu l'Estat?